Alves ha entrat en constants contradiccions. Per una banda, monotonia, per l'altra, que si s'havia de remoure l'estil, l'avorriment. Jo crec que ha entrat en constants contradiccions. Estel·lar perquè ha dit una veritat com un temple. Jo crec que s'ha fet una mica un embolic. A mi Dani Alves m'ha semblat molt bé, més que res, perquè jo agraeixo molt els jugadors que diuen coses. Doncs jo crec que s'equivoca, i de fet jo crec que ha caigut en una contradicció. El que ha passat, i el que ha passat queda el nostàlgic que vol una sèrie de televisió, se'n va a l'FNAC i es compra el pack i es posa tota una nit i es posa a veure la sèrie. I quan s'acaba, llavors escriu al Twitter: estic molt trist perquè s'ha acabat la sèrie. Doncs això pot passar. El Barça de Guardiola va ser algo magnífic, algo meravellós, va ser un regal. Perquè la primera resposta, quan ha dit de la monotonia del Barça d'èpoques anteriors, també ha dit que ara mateix els resultats són excel·lents, però el nivell de joc no arriba al d'etapes anteriors. Després, en canvi, sí que ens diu que el joc actual té més alternatives i més variants. Ni el propi Pep Guardiola faria jugar en aquest equip com ell voldria. És a dir, ell va decidir marxar, ell va tancar la porta, ell va tancar un cicle, doncs a partir d'aquí foc nou i aviam què passa. Perquè s'ha contradit. Hi ha una contradicció entre dir que el Barça ha de jugar com sempre, que la possessió és la seva finalitat a l'hora de fer mal al rival, i després fer una defensa tan aferrissada de les famoses alternatives. I després no acabo d'estar d'acord amb això de dir que l'únic motiu per ser monòton és que els equips havien clissat l'estil del Barça. Que al aficionado ahora le cueste ver este Barça porque es menos espectacular del otro, claro, es verdad, pero tampoco podía durar en eterno. Ahí tiene razón Dani Alves, le habían un poco pillado el truco. No d'altres jugadors que tenen un discurs com molt memoritzat i que no es volen sortir de la ratlla, perquè llavors passa el que passa, que exagerem les coses i tal, i llavors un jugador com Dani Alves que surt i que més amb bon humor, que ens fa alguna broma i que contesta a totes les respostes sense evasives, a mi em sembla fantàstic. La temporada passada el Bayern de Múnich no es va tancar al darrere, va guanyar 7-0 i no es va tancar al darrere. Per tant, ja m'explicarà Dani Alves si això és un tema de que els havien clissat o si el Barça no estava com havia d'estar. I s'ha fotut en un jardí, no sé si perquè la seva relació amb Guardiola no m'acaba bé o quin és el motiu, però crec que ha fet un gran massa. Home, si el joc monòton ens ha de portar a guanyar 14 títols de 19 i jugar com jugava el Barça, no veig el problema amb jugar amb la monotonia que hi havia abans. Es difícil repetir una era tan buena como ha sido esta del Barça de Guardiola. Para mí el Barcelona actual está de buen camino, está intentando buscar algo diferente, pero ahora la situación empieza a ser un poco tensa y lo hemos visto en la segunda rueda de prensa. Des de fa dies tinc la sensació que s'utilitza el Martino per donar-li fort al president. Em declaro tatista 100%. Crec que aquest senyor és un mestre i que aviat ens ho passarem millor les rodes de premsa que els partits. M'ha agradat molt com ha utilitzat la ironia. Jo tampoc entenc que... Jo a la seva pell no entendria tot aquest debat que s'està formant. Incómodo yo no lo he visto muy irónico, muy divertido, muy divertente, a mí me ha gustado, yo lo estoy apreciando cada día más, la ironía para mí es muy importante. A mi, jo tinc moltíssima bona opinió del Tata Martino. Des del dia que va arribar a la primera roda de premsa em va sorprendre molt gratament i diguem que ha anat a més. Sí que és veritat que ara el noto cada cop més irònic, també perquè jo crec que ell no està acostumat a aquest ritme de rodes de premsa 2 setmanals, amb aquest volum de preguntes. A mi em fa gràcia aquesta ironia quan ha respost dient això de que el Barça està més o menys igual en crisi que el Milan, a mi m'ha fet gràcia. Però crec que s'equivoca si creu que s'està criticant a ell. Jo crec que és el que té menys a veure amb tot plegat. Si algú pot sortir escaldat de la crítica són els jugadors. Si a punta pelota, a tiki-taka o el que dèiem la caverna parlen de crisi, allò no és el Barça, són mitjans de fora i mitjans de Madrid. Aquí es parla de l'estil, hi ha debat, hi ha anàlisi futbolística, però ningú està criticant l'equip, s'està parlant de futbol. I sembla que aquest any no es pugui parlar de futbol, no ho acabo d'entendre. Que ja està a la defensiva des del primer dia. O sigui, tret de la primera conferència de premsa que va el dia de la seva presentació, que no sabia, com deia ell, no sabia ni on estava, tinc la impressió que ell sempre ha estat molt a la defensiva, molt. Dir que el Barça juga diferent o que l'estil ha canviat no és una crítica, és simplement una observació. L'estil és un altre. Amb aquest estil potser el Barça aquest any guanya el triplet i llavors tots seran elogis, però això no traurà que amb un estil diferent. Sembla que això ho interpreten com una crítica, llavors veuen fantasmes o veuen crisis on no n'hi ha, perquè al final els primers que van parlar de crisi van ser Rossell
i Martino. Molt bé. I els partits, això és un pim-pam-pum molt divertit també. No fotem, els partits són molt divertits també. És un pim-pam-pum que ens ho passem de conya, que anem amunt i avall, no és el joc d'handbol aquell que a mi personalment he de reconèixer que també m'avorria. S'ha de desvincular el vessant institucional del que és vessant futbolístic. I ara mateix el Barça doncs, està fent equilibris, està dient que sí, respectem l'estil que ens ha portat a guanyar-ho tot. Sí. Però ho està fent de veritat? No sé, yo tengo dubtes. Yo creo que el dubte es generalitzat, en aquest sentit, i també el tenen aquí dins. Así que para mí es correcto buscar algo diferente, sobre todo si cambia el entrenador. Si estaba aquí Tito, hubiera sido diferente, pero ya Tito no está. Llega un entrenador nuevo que quiere recuperar algunas cosas, fueron las primeras palabras del Tata Martino, y intenta añadir algo nuevo. A mí me parece todo correcto y positivo.